Què tal? Tornem a ser aquí, a les Coves del Toll. Ens va agradar el primer programa de la segona temporada i hem tornat aquí, tenim aquesta cova de fons, que es diu la Surgència. Com una veïna meva. Bon dia, Quim. Bon dia. Tinc una veïna que es diu Surgència, també. Què dius ara? O Florència, o Fulgència. Fulgència, potser, no? Urgència. Bueno, és que no em sona, mira, no sé. Surgència, què vol dir? Que hi havia sorgidors? Ni idea, sí, suposo. Ah, ja ho entenc. No conec jo la història. Per uns calçotets de mamut, per exemple, i et fots un estrep aquí al cul, doncs parlant de sorgir, no? Abans es feia. Antes es feia, jo ara crec que quan hi ha un... Has d'agafar amb un ou de dinosaure, que no n'hi havia quan hi havia els homes, però la gent ho confon, la gent no ho sap, que quan hi havia dinosaures no hi havia persones peludes d'aquestes. No. Només hi havia quatre mamuts, també, que els hi tenien una por. Aquests no feien sorgits, tampoc. Aquests no feien sorgits. Llavors, quan hi havia ous de velociraptor per fer sorgits, bueno, és igual, no sé què deies, digues, perdona. Bueno, no ho sé, sí, encara no es fa això de sorgir. I una pregunta, per exemple, això d'estar cara al sol és per putejar, no sé, és aquest d'en Beguer, que ha tornat de vacances, que tu... Però què passa, són barates aquestes càmeres, no poden agafar si estàs una mica a l'ombra? No, no, es veu que no, sí, no porten aire condicionat. Com una jura de bandera, no? No, o sigui, estem en un lloc que està tot ple de sombres. Ens podríem fotre aquí dintre. Ja, no, ja, ja. El senyor cara al sol. Ja. Estem suant aquí com... Clar, si per exemple, com d'allò. I ell, clar, ell a la sombra, per això. Ah, això sí, això. Sí, rient. Sí. No, va rient ell. Sí. Perquè, esclar, si féssim un programa des de dins d'un huracà, estaríem a l'ull de l'huracà nosaltres. Exacte, no? Diu, i ell... Ell estaria... Ell, bueno, a veure... Bueno, poder, també estaria pitjor. Sí, poder estaria pitjor aquí. Sí, espera't. Mal exemple. Sí. Bueno, ja m'has entès. Bueno, és igual. Ja. Com que ara també ja ens quedarem aquí avui i farem algun altre programa, i ja he vist una cova aquí molt amb sombra, ja el fotrem aquí, el fotrem amb ell al sol i nosaltres... Tu tenia una pregunta sobre aquesta gent, que jo no... Ho sabia molt, però se m'ha oblidat. Aquesta gent eren monògams? O tot el que es movia... En temps de guerra, tot forat era trinxera. Com ho feien, això? No ho sé. No ho saps? La veritat, no ho sé. Però m'imagino que tot forat era trinxera, com dius tu. Sí. Perquè, no sé, perquè... Però no tinc ni idea. Ara pensava que avui en dia el més semblant a aquesta gent que vivia aquí, a part d'un votant de Vox o un president de club de futbol, deu ser alguna tribu d'aquestes de Java o Papua Nova Guinea, no? O no, com... O estic dient animalades. O no... Jo, bueno, si tu ho dius... Jo tinc proves científiques que d'això que estic parlant no en tinc ni punyeteria idea, eh? Però per això t'ho preguntava tu, a veure si... No ho sabries, això. No. No ho sabries. No. No, podríem enrotllar-nos aquí... Ja. Xerrar mitja hora i no dir res. Llavors no cal la pena. I per què, per exemple, hi han coves que hi han pintures i hi han, o sigui, i n'hi ha que no n'hi ha? Perquè dius, hòstia, si pinteu les coves, pinteu-les totes, no? Sí, no devien tenir temps. N'hi havia moltes abans de coves. Però vols dir que anaven molt estressats, aquesta gent? I jo diria que anaven agobiadets, perquè, clar, vull dir, no sé si anaven a preu fet a l'hora de pintar. Ah, bueno, i suposo que també a l'hivern, amb el canvi d'hora... Suposo que llavors teniu el canvi d'hora, clar, no tens tanta llum, també. Clar, més fosc, allà dintre, tampoc tenien... Què has de fer? Clar, clar. Què has de fer? Què ha passat? Ara, no sé, el que s'estalviaven de rebut de llum. Suposo que sí, suposo que sí. Però bueno, també havien de sortir a buscar llenya, que també emprenya molt, eh? També, sí. A casa nostra tenien llar de foc, i el meu pare deia, has d'anar a buscar llenya a baix. I em fotia una ràbia anar a buscar llenya a baix. Que la tenies a baix ben posada. Sí, perquè... Si l'haguessis d'anar a buscar el bosc, tallar-la... Bueno, sí, encara és pitjor. Deixar-la assecar, perquè si es molles... Com ha canviat tot, eh? És ben bé que ara, Josep, vaig a comprar-me un entrecot a la peixateria, a la carnisseria, et fot mandra. És que ara, però no, però és que ara ja ha estat, que és quasi bé, la senyora diu, vol que li faci? Ja quasi bé te'l fan allà. A la carnisseria ja te'l fan? Sí, sí, ara hi ha coses així. I per Amazon també te'ls porten, si vols. També. Fets no sé. No, fets diu que no. Però cruz sí. No, perquè arriben una miqueta d'allò, però cruz i tant, que et venen cruz. Com es diu això, un tataki o un... Un tataki, sí, o un stick tartar. Un stick tartar. Sí, sí. No, sí, sí, vull dir que ara, escolta'm, no... Que bé tot això. No, et volia fer una altra pregunta i ja no sé quin on volia anar als tiros. No sé què et anava a dir. Però el presentador és ell ara, eh? Sí, sí. No, fes, fes. De mi. No, digues, jo el que vull és anar-me a l'ombra. Digues, sí, jo també. Vinga, vaig a l'ombra, adéu. Bueno, doncs, escolta'm, tornarem la setmana que ve amb un nou capítol d'aquests de... Això no s'ho mira quasi ningú. Apel·lí, sieu, des del Toll.